Hola, nois! Anem a fer el nostre embalatge. Primerament, el que farem és anar a la pàgina Template Maker que buscarem en el buscador. Un cop arribem a la pàgina, el primer que farem és, si és necessari, canviar l'idioma per poder entendre'l i anirem a buscar la casa Sallowbox. Un cop hem trobat la casa Sallowbox, el que fem és anem a canviar les mesures, que són les mesures que nosaltres necessitem. Primer hem de mirar que estiguin en mil·límetres. Quines mides necessitarem? De llarg necessitem les mides de 110 mil·límetres. D'ample necessitem les mides de 70 i d'alt necessitem les mides de 30, que són les que corresponen a les mides perquè ens hi càpiga en el nostre sabó. L'altre ho deixarem tot tal qual està i només el que tocarem és el tamany de la pàgina. Anirem a tamany de la pàgina i buscarem A4 Portrait, que és 210 per 297. Aquesta és la mida ideal que ens hi cap la nostra caixa i és la mida ideal de foli. Després anirem a Request i li donarem a JPG, que serà per a poder guardar el nostre document. I li donarem a Create. I el que farem és, el guardarem i li posarem embolcall, /nom, /cognom i ho desarem. Després ens n'anirem al Canva. I ja sabeu com s'accedeix. I farem crear un disseny, anirem a document A4, que és la mida que nosaltres necessitem, i crearem el disseny. Què farem? Anirem a càrregues i anirem a buscar en el nostre ordinador o allà on el tinguem el nostre embolcall que hem guardat. Un cop l'haguem posat a la pàgina, el que farem és li donarem el tamany que nosaltres volem, en aquest cas el tamany del A4. Després el que farem és donar-li a editar l'imatge per poder canviar el color. Per exemple, el que es pot fer és donar-li un filtre per a donar-li una intensitat a la nostra caixa, que pot ser tots els que teniu en el Canva. També podeu utilitzar, com per exemple, el Photogenic, que allà també apareixen una sèrie de filtres que també es poden servir. Un cop acabat el nostre embolcall, el que farem és anirem a fer la nostra etiqueta al Canva. Farem el següent. L'etiqueta, primer hem de pensar que va en el cul de la caixa. Anirem a elements i formes i buscarem la forma que més s'adeqüi a la nostra etiqueta. En aquest cas, agafarem una forma tipus quadrat i la posarem en el cul o l'adaptarem en el cul de la nostra caixa, el nostre embolcall. Pensem que li podem donar el color que nosaltres veiem que s'adigui més a la nostra caixa, donant-li la transparència adequada, etc. Després el que haurem d'afegir seran tots els elements imprescindibles per a la nostra etiqueta. Recordem tots els elements que hem estat treballant. Recordeu que un cop acabada l'etiqueta el que haurem de fer és anar a descàrregues per a guardar el nostre document en PDF. Per tant, anireu a la fletxeta aquesta, li donarem a descàrregar, mireu que estem en PDF, i la guardarem. Un cop guardada, la guardarem amb el següent nom, embolcall /amb /etiqueta /nom i cognom, i la guardarem, i ja estarà llesta per enviar a la tasca del Classroom. Si tot ha sortit bé, ara ja podrem imprimir la nostra caixa i posar el sabó.